Hola a tots, benvinguts de nou al canal. Jo em dic Marta i aquest és el canal L'Emmaris de Lectures, el meu canal en català. Fa uns dies els Book Hunters em van nominar a un BookTag original de la Misha, que és el BookTag del llibre, que doncs a través de les parts del llibre ens presenta una sèrie de premisses perquè parlem d'altres llibres. I res, jo encantada de la nominació. Ja havia vist el BookTag al canal de la Misha, que em va agradar molt, i bé, doncs encantada que m'hagin nominat als Book Hunters i som-hi. La primera premissa és la faixa, que és aquesta tira de paper que envolta un llibre per posar-hi alguna inscripció, diguem que és la part aquesta que tinc. Aviam, alguna faixa dec tenir, però les tiro totes, com els Book Hunters, no m'agraden gens. Tinc, per exemple, aquesta faixa el llibre del Matadero 5 de Kurt Vonnegut, que no l'he llegit encara, però aquí el tinc. Doncs aquest llibre té una faixa. Aquesta faixa en concret no l'he tirat perquè hi ha informació dintre, o sigui, és com un folleto o alguna cosa així, no tinc molt clar què és, però bueno, és l'única faixa que no he tirat, la resta les tiro totes perquè no m'agraden. Doncs això és la faixa. I la premissa, diguem, la pregunta, és: digues un llibre amb un personatge odiós. Bé, he estat una estoneta mirant els meus llibres i finalment, com a personatge odiós, em quedo amb l'Ànima de Solitud. És un personatge que quasi no surt a la novel·la, però quan surt la seva presència és desagradable i bueno, doncs això, és un personatge totalment odiós. Si l'heu llegit ja sabeu per què. I això, l'Ànima, super odiós. La segona premissa seria la sobrecoberta, full de paper o de cartolina imprès per la cara externa que revesteix la coberta dels llibres per ornar-la o protegir-la. Que seria, doncs, la sobrecoberta seria això d'aquí, aquesta part que recobreix els llibres. La pregunta seria: digues un llibre que semblava una cosa però que al seu interior et va sorprendre. Per aquesta premissa jo he escollit Una vila a Florència, de William Somerset Maugham. El vaig llegir a finals d'estiu. Jo pensava que seria una lectura estiuenca, agradable, per llegir al costat del mar, sentint la brisa marina. I bé, és una lectura agradable, però no és el que m'esperava. No és que la sorpresa que em vaig emportar em desagradés, de fet em va agradar moltíssim. Tampoc vull dir gaire més, ja he parlat d'aquest llibre en el canal, sabeu que hi ha a la meitat del llibre una sorpresa, un plot twist que et capgira tot el que estaves pensant i bueno, doncs realment aquest llibre semblava una cosa i quan el vaig acabar vaig dir uau, o sigui, quin canvi de paradigma. No sé, em va sorprendre moltíssim aquesta sorpresa que hi ha al mig del llibre i bueno, doncs per això per mi semblava una cosa i va acabar sent una cosa totalment diferent, però super recomanat igualment, tot i la sorpresa. La tercera premissa seria la solapa, porció lateral que fa un doblec i passa pel revers d'una coberta, on se sol imprimir una biografia de l'autor. Diguem que seria, doncs, agafant Una vila a Florència, seria aquesta part, que ens parla sobre l'autor. I la pregunta seria: digues un autor del qual hagis llegit tots els llibres. Jo sóc una lectora que m'agrada sempre, dels autors que m'agraden molt, m'agrada com tenir llibres per llegir d'aquest autor perquè m'agraden molt. Llavors, com que retraso el fet d'haver acabat de llegir tots els llibres d'un autor. I he estat pensant una estona i realment, a part d'autors que només hagin escrit un sol llibre, hi ha pocs autors, o de fet quasi ningú autor que jo hagi llegit tots els llibres. I bé, un cop d'això, estic seguríssima que tothom sap quin autor estic parlant. L'autor del que he llegit tots els llibres és la Anne Brontë, la petita de les germanes Brontë, perquè he llegit la seva primera novel·la, que és Agnes Grey. He llegit la seva obra mestra, que és La inquilina de Waverley Hall, i he llegit recentment el seu llibre de poesia,
editat per Alba Editorial, que també us he parlat d'ell al canal. Bé, cap sorpresa amb la resposta a aquesta premissa i, bueno, no sé, al final en Brontë és la meva germana Brontë preferida i és una de les meves autores preferides. Trobo que va ser molt valenta a la seva època de parlar del que va parlar, la seva novel·la La inquilina de Wildfell Hall, i doncs això, una autora de la que ho he llegit tot doncs és ella i pocs més, la veritat. La pregunta número 4 és la coberta o tapa, protecció exterior d'un llibre que serveix per fixar els plecs i cobreix el llom i els dos costats d'un llibre. Vale, doncs agafant la Brontë, seria la coberta o tapa, seria, diguem, tot això, no? Que cobreix la part inicial i la part final i tot el llom del llibre. Vale? I la pregunta seria: digues la revelació d'una coberta que esperaves amb ganes. Doncs realment no és que jo esperi les cobertes amb certa il·lusió, perquè realment no és així, però últimament les cobertes que amb més il·lusió espero i que em fico a la seva pàgina web com una obsessa per veure quin serà el següent llibre que publiquen i com serà la portada. Zero sorpreses, també estic convençuda que tothom sap a què em refereixo. Són els llibres del Club Victòria de Viena Edicions, ja us he dit, zero sorpreses, però això, els llibres que amb més ansietat espero i amb més ganes busco a la pàgina web a veure quan sortiran els meus llibres i com seran, són els del Club Victòria. La següent pregunta, la següent premissa seria la guarda. Fulls que l'enquadernador posa entre el llibre i cadascun dels cartons de la coberta. Digues un llibre amb una guarda que et cridi l'atenció. Les guardes serien, doncs... A veure, vaig agafar un altre, el que vull ensenyar per explicar-ho. Aquest no. Les guardes serien, diguem, aquestes pàgines que hi ha entre la coberta i el paper, això d'aquí. I bé, he estat buscant una miqueta quines llibres amb guardes així maques tinc per casa i finalment he agafat, bueno, ja us l'he ensenyat però no us he ensenyat les guardes encara, he agafat Poeta en Nova York de Federico García Lorca en aquesta edició del Reino de Cordelia. Bueno, és una editorial que a mi m'agrada moltíssim, no tinc gaires llibres d'ells però m'agraden molt i com es diu? La guarda que m'ha cridat més l'atenció és aquesta. Des de Madrid a París, a Londres i a Nova York i aquí en Federico García Lorca. Sembla molt, molt bonica, la veritat. I bé, doncs això, aquesta seria la guarda que m'ha cridat l'atenció d'així de les que he repassat que tenia per casa. Què més? La següent premissa seria la portadella. Full que precedeix la portada d'un llibre i on sol haver-hi només el títol de l'obra. Doncs us ensenyo què és la portadella. La portadella, en aquest cas de Poeta a Nova York, seria doncs aquesta pàgina en la que només apareix el títol de l'obra. I diguem, la pregunta seria: digues un llibre que desconeixies totalment abans de llegir-lo. I aquí he apuntat un llibre que vaig llegir el mes passat i ja us he parlat bastant d'ell, que es tracta de Els feliços anys del càstig, de la Fleur Jaegui. És un llibre que vaig agafar de la biblioteca totalment a cegues, no sabia qui era l'autora, no sabia què em trobaria en el llibre. Sí que hi havia dos llibres d'ella a la biblioteca i vaig veure que un era un llibre de relats i l'altre doncs, era aquest, Els feliços anys del càstig. Jo no soc gaire de relats, no m'agraden especialment, per això vaig decidir la novel·la és molt curta i vaig dir, doncs agafo aquesta. I és un llibre que, bueno, a mi m'ha agradat molt, parla sobre una mica de passions inconfessades a l'adolescència en un internat a Suïssa, no sé, està molt ben escrit. I bueno, ja us l'he recomanat diverses vegades i bé, si no sabeu de quin llibre estic parlant, us deixo per aquí el vídeo de les lectures del mes passat en el que parlo bastant d'aquest llibre. I bé, doncs això, un llibre que realment desconeixia quan el vaig llegir i que al final m'ha acabat agradant moltíssim. La següent premissa és la portada.
una de les primeres pàgines d'un llibre on hi figura el títol del llibre i el nom de l'autor, traductor i il·lustrador. Que la portada doncs seria això d'aquí, on surten doncs, els noms de totes les persones que han participat en la creació d'aquest llibre. I seria, digues, un llibre traduït que vulguis llegir i el nom del seu traductor. Bé, a mi m'agrada molt llegir clàssics anglesos, però també m'agrada molt llegir clàssics russos. Hi ha 2 llibres en concret que tinc ganes de llegir que són traduïts i són russos. El primer de tots és Retrat d'un desconegut d'Anton Txékhov, publicat per Els Petits Plaers de Viena Edicions i traduït del rus per Jaume Creus. Us deixo la portada per aquí. És una novetat editorial de Viena Edicions i doncs això. A mi doncs això, els russos m'agraden molt i això. I l'altre llibre escrit originalment en rus que tinc ganes de llegir és un llibre d'en Tolstoi, que seria L'amor d'Ivan Illich, en aquesta edició de l'editorial Barsino, que ha estat traduït per Francesc Pallarols i és una edició molt, molt maca. Doncs aquest seria un altre llibre traduït que tinc ganes de llegir. I l'última premissa és les pàgines de respecte, que són les pàgines en blanc a l'inici o al final del llibre, que es deixen per raons de plegatge, és a dir, per una mica completar els plecs dels llibres. I la pregunta seria, nomina algú per fer aquest book tag? Doncs jo he decidit nominar a la Anna, de Traduint des de Calella. És un canal que no sé per quina... O sigui, jo a ella la coneixia per xarxes socials. No sé per quina raó no seguia el seu canal a YouTube. No ho entenc, no sé. Misteris. Total, que he decidit nominar-la amb ella. Espero que el faci i res. Això seria tot. Moltes gràcies per seguir-me en aquest canal també on parlo de literatura en català. I res, doncs espero que estigueu bé i ens veiem en el proper vídeo. Adeu!